La indumentària tradicional valenciana i, de manera específica, la vestimenta de les falleres constitueix un exemple paradigmàtic de pervivència de formes, estructures i valors estètics procedents de la indumentària europea medieval. Lluny de ser una recreació anacrònica o merament folclòrica, el vestir de fallera és el resultat d'un procés històric complex en què conflueixen elements de la moda medieval, de la indumentària moderna i de la codificació festiva contemporània. L'anàlisi comparativa entre la vestimenta medieval i la indumentària fallera permet identificar continuïtats formals, tècniques i simbòliques, especialment pel que fa a l'estructura del vestit, l'ús de teixits nobles, la construcció del cos femení i la funció social del vestir. Estructura del vestit, capes i jerarquització del cos, segles XIII-XV. A partir del segle XIII, la vestimenta femenina a la Corona d'Aragó i a gran part d'Europa occidental es caracteritzà per l'ús de peces superposades. La roba interior, generalment una camisa de lli, s'acompanyava d'una gonella o vestit llarg ajustat al tronc i amb caiguda ampla. A partir del segle XIV, aquesta gonella podia complementar-se amb un sobrellipó o una cota, aportant volum i diferenciació social. Aquest esquema estructural és clarament recognoscible en la indumentària de la fallera. La camisa, el llipó i la falda ampla, sostinguda per enagos, reprodueixen el mateix principi de superposició i jerarquia del cos. Tant en la roba medieval com en la fallera, el cos femení no es mostra de manera directa, sinó que és construït simbòlicament mitjançant el vestit, destacant el tors i ampliant la part inferior. Aquesta manera d'entendre la silueta femenina respon a una concepció medieval del cos com a espai ordenat i regulat, una idea que perviu a la indumentària tradicional valenciana fins als nostres dies. Teixits i materials, la continuïtat del luxe textil, segles XIV-XVII. Durant els segles XIV i XV, el desenvolupament del comerç mediterrani, especialment a ciutats com València, permet l'arribada de sedes orientals, velluts italians i brocats elaborats amb fils metàl·lics. Aquestes teles eren utilitzades principalment per les classes benestants i tenien una funció clarament representativa. La indumentària fallera hereta aquesta tradició mitjançant l'ús de sedes espolinades, brocats i teixits de dibuix complex. Molts dels motius decoratius actuals tenen antecedents en patrons medievals i renaixentistes, com ara els motllurers florals, les composicions simètriques i l'ús de colors intensos associats al prestigi social. Així mateix, la importància atribuïda al teixit com a element central del vestit connecta amb la mentalitat medieval, en què la qualitat del material era un indicador directe de rang, dignitat i identitat col·lectiva. El llipó i els antecedents medievals del cos ajustat. Segles XIV-XVI. El llipó de la fallera té un antecedent clar en les peces ajustades al tors que apareixen a Europa a partir del segle XIV, com el cosset o el corpiño primitiu. Aquestes peces permetien definir la part superior del cos sense arribar a la rigidesa extrema dels cotilles dels segles posteriors. A l'àmbit valencià, aquestes formes evolucionaren al llarg dels segles XV i XVI, integrant-se en la indumentària femenina com a peces estructurals que combinaven funcionalitat i estètica. El llipó faller, amb les seues varetes i el seu ajust precís, manté aquesta funció de contenció i definició del tors, alhora que preserva una imatge de formalitat i de quòrum. Pentinat, trenes i ornaments, pervivències medievals, segles XIII-XV. El pentinat femení medieval està fortament regulat per convencions socials i morals. Les dones adultes portaven habitualment els cabells recollits, trenats o coberts, especialment a partir del segle XIII. Les trenes laterals i els recorreig posteriors eren freqüents en contextos urbans i cortesans. El pentinat de fallera amb trenes laterals i monyo posterior manté una clara continuïtat amb aquestes pràctiques medievals. A més, les pintes metàl·liques, sovint treballades amb motius ornamentals, poden relacionar-se amb les agulles i fermalls medievals, tant pel seu valor estètic com pel seu simbolisme social. Les xolles associades a la indumentària fallera, arracades, collars i agulles, també tenen paral·lels evidents en la joieria medieval, on aquests elements funcionaven com a marcadors d'estatus dins d'un sistema de valors estrictament jerarquitzat. Funció social i ritual del vestit. Tant en l'edat mitjana com en l'actualitat, la indumentària tradicional compleix una funció ritual. En el context medieval, el vestit distingia clarament entre el quotidià i el cerimonial, reservant les peces més elaborades per a celebracions, festivitats religioses o actes públics.
La vestimenta de fallera s'inscriu en aquesta mateixa lògica. No és una roba d'ús diari, sinó un vestit ritual que representa la comunitat, la festa i la continuïtat històrica. Quan una dona es vesteix de fallera, assumeix un rol simbòlic similar al que exerceixen les dones en contextos festius medievals, el de representants visibles de la identitat col·lectiva. L'estudi de la indumentària fallera des d'una perspectiva històrica posa de manifest una clara continuïtat amb la vestimenta medieval europea i valenciana. Elements com la superposició de capes, l'ús de teixits nobles, la construcció simbòlica del cos femení, els pentinats ritualitzats i la funció social del vestit troben els seus antecedents directes entre els segles XIII i XV. Aquesta pervivència no respon únicament a una voluntat estètica, sinó a la conservació d'un sistema de valors en què el vestir actua com a vehicle de memòria, identitat i pertinença. La fallera, així, no sols encarna una tradició festiva, sinó també segles d'història de la indumentària valenciana.